ja presento jo. Avui tenim el plaer de tenir el Joaquim Piqueras, és un reconegut especialista en radiodiagnòstic pediàtric, de qui molts hem après moltes coses a l'Hospital Vall d'Hebron. Actualment és consultor sènior al Servei de Radiologia Pediàtrica de la Vall d'Hebron i és un investigador en sistemes de la informació i de radiodiagnòstic. Moltes gràcies, Joaquim, per acceptar la nostra invitació. Estem molt atents a la teva xerrada. Una abraçada. Moltes gràcies. Jo us explicaré una dèria que he tingut des de fa uns quants anys i que a mesura que hi he anat entrant m'ha fascinat perquè és molt divertit. És el tema de les mans. És una radiografia que nosaltres en fem bastantes, en fem unes 1000 i pico l'any, i resulta que de ser molt banal utilitzar-la només per mirar el tema de la tòssia, que és útil i pràctic, es van donar compte que podien fer més coses. Una de les coses que tenen és que ens ajuden molt en patologia pediàtrica, més enllà del que són les mans. Ens parlen del creixement, pregunta que us feu als pediatres, però també es parla molt sovint, i més sovint del que pensàvem, d'anomalies genètiques. Ens parlen també de malalties sistèmiques. Ens parlen de llocs allunyats del cos i d'altres països que tenen una consanguinitat més alta i que ens han modificat completament el número de petites troballes que tenim a les mans. I ens fan fer també preguntes de què és el que envolta aquell malalt que tenim davant. Com es fa? Doncs és molt fàcil. Les mans estan molt a l'abast, formen part de molts estudis de molts pacients. És una regió que, a més, té molt baix risc per les radiacions ionitzants i es pot fer sense que preocupi, com sigui el cas d'irradiar el tòrax, l'abdomen, o sigui, el tronc i el cap, que sí que té risc. És molt fàcil de fer, és econòmic. I el que us explico a vosaltres és que cal mirar les coses molt senzilles. En broma i en seriosament, les mans us portaran la veritat o no. Perquè veureu que molt senzilles i altres. Aquí veieu la típica imatge que també veurem al final, que es fa per fer una estimació del que està fent. Miro si algú, si el veig. Segueixo? Cap problema. Doncs, el més fàcil que teniu vosaltres, que són molt pràctic, és els defectes de Genshocks, que ja veureu al final, que són molt freqüents, molt més freqüents del que normalment concebim. La braquidactília 3, que és una troballa també molt freqüent i que es pot considerar pràcticament normal, no associada a cap altre problema. Les troballes vinculades a raquitisme i metabòliques, el síndrome de Turner, que degut a mosaics té menys semiologia de la que hauria de tenir, els estudis de pubertat, els retards de creixement, els creixements accelerats, les hemipertròfies i totes les malalties associades a neoplàsies i un grapat de síndromes, que alguns dels quals els podem filiar per les troballes que tenim a altres parts de l'esquelet, però també a les mans. I si no, les mans poden ser un factor d'alerta per anar a buscar coses. Comencem per el més bàsic, que és el primer moment de la vida. Tenim un lactant, en aquest cas és un nen de 4 mesos, i tenim uns genolls. Els genolls ens crida l'atenció una cosa, que és que no hi ha nuclis d'ossificació. Un nen de 4 mesos, de fet un nen a terme, ha de tenir un nucli distal de la tíbia i del fèmur. Per tant, té un retard de maduració esquelètica. Sabem que té 4 mesos. Sabem una cosa per història clínica, és que és expreterme. Però això li podria compensar en part. Però tenim semiologia de raquitisme, que és l'eixamplament, una esclerosi, un cert desflacament, eixamplament de les línies fissàries, a tots els ossos llargs, els ossos que tenen més creixement. Mirem-nos les mans. A les mans és també una zona de ràpid creixement, on a les falanges només tenim osteopènia difusa, però en canvi a les metàfisis distals del cúbit i del radi tenim la mateixa troballa, aquestes formes de copa amb esclerosi, amb un llarg desflacament. Fixeu-vos també, per desgràcia, el soroll quàntic que tenim, aquesta mena de nebu de granissa, que l'hem aconseguit millorar a les radiografies que anem veient. Això és una desgràcia que ens passava fins a uns 2-3 anys, perquè havíem baixat massa la dosi de radiació. I és un problema que encara ens passa a nens molt petits. Seguint del raquidisme, tenim ja directament els que són carencials. N'estem veient més deguts a mares amb dieta inadequada o poca exposició al sol, i tenim la mateixa troballa. La pelvis és normal, amb un petit retard de maduració esquelètica. Amb 6 mesos un nen ja té un nucli visible, és un retard discret, però el que sí que tenim és un carp amb més retard i un altre cop la mateixa semiologia d'eixamplament del cúbit i radi, i l'eixamplament, ara sí, amb nuclis presents, ha madurat correctament, com l'exprematur que hem vist abans, però també els canvis de raquitisme.
I a la mà tenim aquesta semiologia que a vegades accidentalment, per qualsevol altra patologia, ens el podem mirar i anar a trobar tant, la, en aquest cas, els canvis metafisaris com la pèrdua d'angitat. No sempre la clínica és tan florida. Tenim senzillament nens ja més grans que els hi persisteixen les físies molt obertes, una mica d'osteopènia difusa, i aquí tenim un raquetisme hipofosfatèmic lligat al cromosoma X, que en aquest cas són germans, és un dius, anem a estudiar el resta de germans. I aquí tenim els dos germans, la mà dreta d'un germà i la mà esquerra de la germana una mica més jove, que tenen exactament la mateixa semiologia d'osteopènia, físies una mica obertes, i fins i tot el genoll, que no és el de la germana anterior, és exactament superposable, perquè aquests quadres hereditaris són notablement molt similars entre germans successius. Una troballa més enllà de l'os, que també és mirar les parts toves, que no costa res mirar-les. Tenim aquí un nen que té obesitat i té una edat cronològica que coincideix, té un marge de maduració que és normal. Però el que sí que tenim, que crida molt l'atenció, és una obesitat que és excessiva. Inclús la talla corporal, tot i que el creixement de maduració era concordant, era més gros del que s'esperava. I el que tenim aquí davant és un síndrome de Cushing per hiperfunció suprarenal, amb una gran adiposidat cushingoide, amb aquest nen estava en estudi, que ja porta un catèter. I el que tenim són els canvis de Cushing amb osteopènia difusa i un gran creixement de parts toves, tant a la part troncular com fins i tot a les mans. Els retards de maduració esquelètica els veieu a diari amb moltíssimes malalties, o bé greus o bé cròniques. Nosaltres aquí els veiem molt amb tot el parc de trasplantaments d'òrgans que tenim, amb els pacients oncològics, amb els pacients metabòlics, o les cardiopaties greus. Aquí tenim un exemple d'un nen que té 5 anys i un mes, que tindria una desviació estàndard de prop de 9 mesos, però veiem que clarament està caient entre les 3 i 4 desviacions estàndard i era degut a un trasplantament hepàtic. També té osteopènia, que és fàcil de reconèixer per la relativa esclerosi que té dels marges de les corticals respecte a l'esponjosa. I té un retard tant en la maduració que valorem amb els nens sempre amb els nuclis de les falanges i una mica més allà amb aquestes edats, a partir dels 2-3 anys mirarem sempre més les falanges que no pas els ossos del carp. Una troballa que la veiem molt menys, que ha passat gairebé ser anecdòtica, tenim algun cas recent que ho veiem també per anèmia crònica amb malaltia renal, són els forats nutricis grans. Això era una patologia que l'havíem vist fa 30 anys i tenia una bonica col·lecció que es va perdre, la teníem només amb diapositives encara convencionals, i veiem tot un canvi de textura trabecular, un patró que sembla com permeatiu, un canvi de tubulació per l'augment del moll d'os hematopoietic, les línies de detenció de creixement que tenim als ossos llargs, que es veuen molt bé, això en qualsevol malaltia, no només hematològica, sinó pacients que no es fan pneumonies de repetició, poden fer aquest tipus de detenció de creixement. I la imatge que heu de recordar, que és normal fins a cert punt, però que es vegi de tantes falanges, ja és patològica, són els forats nutricis de les falanges. És una beta talassèmia amb una nena ja de 13 anys. Fixeu-vos que amb nenes de 13 anys ja el nucli del sesamoide ha de ser present i et dona la idea que té un retard moderat de l'edat esquelètica. Variants normal. No us els vulgueu aprendre, però cal conèixer qui són, cal saber identificar algunes de les més freqüents i cal saber què anar-les, el més clàssic és el KIDS, que és molt fàcil de trobar en paper en format electrònic. I aquí una entitat que s'ha de conèixer per no pensar que és una anomalia del desenvolupament, són aquí les bases dels metacarpians, que aquí es veu molt més bé, són pseudoepífisis, que és una variant d'ossificació del cap proximal dels metacarpians i és normal. Aquí vam fer una petició als pediatres de bona fe demanant que volien unes mans bilateral per veure una sospita d'uns polses trifalàngics. I els tècnics de l'Hospital Vall d'Hebron van fer aquesta barbaritat. Evidentment, van fer les dues mans amb una sola presa, això és estalviar dosis, però el cap estava al mig. Havíem l'inconvenient que hauran de tenir cap cura de procurar que els polses, si eren trifalàngics o no, quedessin ben exposats, un sota el cap, que podem veure si té fractures de crani, i un altre aquí completament plegat, que si fem una radiografia adequada veiem que, els polses no són trifalàngics en absolut, i el que té és una braquidactília, que després veurem BAE3, amb una hipoplàgia de la segona falange del cinquè dit bilateral i una miqueta de clinodactília. Això és una barbaritat. El tema de tècnica s'ha d'anar amb cura.
hi ha manera de tenir bones radiografies amb tots els dents sempre. Les braquidactílies són molt freqüents. La més freqüent que tenim és la BDA3, amb la que hem vist amb el nen anterior. Hi ha altres formes. La 4 en tenim alguns. En tenim algunes altres vinculades amb braquicindactília, polidactília, amb hipersegmentació. Aquesta és la classificació clàssica, que la trobareu a tots els llibres. Estan marcades per poder-les identificar els ossos que són més petits i defectuosos. Amb la 4 molts cops s'associa també a una reducció de les falanges distals, similar a la B, que a vegades hi ha quadres conjunts que molt superposats, comparteixen alguns gens. I aquí el que veieu és que hi ha pràcticament totes les troballes actualment a les mans tenen associacions d'algun gen, que no vol dir que tinguin una malaltia genètica disseminada, sindròmica, però sabem perfectament el gen que està alterat, que alguns d'ells són dominants, amb paratransia variable. Les anirem veient, les aïllades, una per una. Aquí també el que mateix passa a les mans també passa als peus. Tenim una braquidactília A1, una braqui mesofalange, és a dir, la falange intermitja, la meso igual, està reduïda a tots els dits, no està afectat al polze. La A3, que és la que hem vist amb el nen aquest que tenia les mans sota el crani, és molt clàssica. A vegades una troballa aïllada, que es veu amb gent d'origen oriental, tant asiàtics com d'origen de Sud-amèrica, és un escurçament sense clinodactília de la segona falange del cinquè dit que està associada a talla baixa familiar. I això des de fa 10 anys que hi ha més immigració de països de Sud-amèrica, ho estem veient més, i és una variant associada a talla baixa, sense més. Aquí veiem la manera de calcular la longitud. Això és el patró normal. Es fa una tangent que passa del cap del cinquè pel damunt del cap del quart i en condicions normals a quedar separada, allunyada del cap del tercer. Si queda tallant, com ho comentarem, forma part de l'espectre d'anomalies dels xocs i si talla ja realment el tercer metacarpià és perquè el quart metacarpià és molt curt i és el que veiem en la síndrome de Turner. L'altra manera de mesurar si un quart metacarpià és curt és comparar la seva llargada amb la suma de les llargades de la primera i tercera falange, perdó, del mateix dit. I una altra manera, que també la comentarem, és multiplicar per 3 la llargada de la falange distal, que serien 37, fa 12, 40, doncs faria 38,2, i veurem que la mida és correcta perquè és més petita la suma de 3 falanges que la del metacarpià. Aquí tenim una forma que seria, es mouria entre el tipus B amb una lleu clinodactília. Tenim una mica reduïda la falange de les distals i les mitjanes. Hi ha una braquimesofalange, que és visible amb el segon dit i amb el cinquè dit. I tindríem formes mixtes que són molt corrents. Moltes braquidactílies no són pures, això també ho comentarem amb una entitat, sinó que estan combinades. Aquí una forma de la B que afecta només les falanges distals, que són molt més petites. Us heu d'acostumar visualment, aquí tenim el mateix nen, 3 anys més tard, continua tenint unes falanges molt petites. No són extremadament petites, però forma part de la semiologia que heu d'esperar, trobar aquesta. I el polze, que també és petita, que pot ser una troballa aïllada, amb el tipus D, però amb aquesta està combinada i és una braquidactília de tipus B. Sabem ja actualment quins gens estan alterats, i a més hi ha dos. I un està lligat al gen ROR, que és Doncs algunes d'aquestes estan vinculades a altres entitats, i són autosòmiques dominants, però ara són mutacions espontànies, i els pares poden tenir-les o no tenir-les, però han aparegut els fills. I una cosa que és curiosa, perquè a mesura que vas entrar en aquest tema, és que formes lleus de la tipus B, com el que estem veient aquí, és un pacient amb fibrosi quística. I està associada a altres entitats que no tindrien res a veure amb anomalies esquelètiques o alteracions vinculades a la immunitat i que algunes poden ser bones tenir-les.
Aquí tenim una bractilia D, és una nena de 8 anys i mig, que ve per valorar un retard de creixement. Aquí tenim l'evolució de la mateixa nena, que va mantenint, i té també, alguns tenen d'ells metacarpians discretament curts, i el que tenen, aquí veu fixat, les franges distals són normals, i tenen una falange distal del polze petita. Una cosa que és curiosa, que us deia, que els circuits genètics del cromosoma 21-22, on hi ha algunes d'aquestes vinculades a braquidactílies, resulta que són protectores per a l'artritis reumatoide de l'adult, que és un tema que jo en pediatria no he trobat cap cita, perquè depenen dels mateixos gens veïns dels circuits immunitaris. Hi ha menys lesions, o sigui, la taxa de braquidactília és una mica més alta que la de la població general, en aquest cas de la sèrie de Corea, i els malalts amb artritis reumatoide amb braquidactília tenen lesions menys agressives. I fixeu-vos, aquí el que us comentava, les braquidactílies no van aïllades, sinó que a vegades es poden presentar diverses braquidactílies en el mateix pacient. La més freqüent sempre és la 3, aquesta que la 5 que he dit, amb clinodactília. I aquí, bueno, l'article que explica que si té un efecte protector i que té una taxa una mica més alta la braquidactília dels pacients amb artritis reumatoide. Passem pel damunt al grup de les sindactílies. Les tenim tant les que són sindròmiques com no sindròmiques. De no sindròmiques, actualment, pràcticament en els darrers anys, s'han anat tipant tots els gens que estan vinculats, si no hi ha cap sindactília que no estigui vinculada a algun gen. Són moltes d'elles són autosòmiques dominants, la immensa majoria, alguna vinculada al cromosoma X i una recessiva, però bàsicament són dominants. Tenim formes de sindactília aïllada. Poden haver-hi fusions, també que vinculades a membranes entre els dits, vinculades a les sindactílies. Evidentment, hi ha qui s'hi ha entretingut amb subclassificar-les. Això condueix a uns gens i pots investigar si hi ha altres entitats poden estar vinculades i de manera precoç orientar diagnòstics o complicacions en pacients pediàtrics partint de les anomalies de les mans, que això ha sigut un canvi important en els darrers 10 anys. Tenim les sindròmiques, que en comentarem alguna. Tenim l'Aper, que és l'acrocèfala sindactília, el Pallister Hall, que el veurem, el Barrett-Bill, que no us ensenyo cap, el Pollen, els trifalàngics, que tampoc us ensenyaré cap, el Pfeiffer, que en tenim algun recollit. Algunes són molt poc freqüents i aquí no, en bany no tinc manera de recollir-ne. Això és un Aper, en què hi ha un augment de parts tova generalitzada de tot el cos, i el que tenim són àrees des de fusió d'ossos, pèrdua de falanges, pèrdua de metacarpians. Tenim les lesions típiques articulars que afecten sobretot els colzes i les espatlles, que es comporten com àrees de rigidesa i com subluxacions i deformitat, pèrdua de les relacions morfològiques normals entre el cúbit, el radi i l'húmer. Tenim la forma dels peus, que també hi ha fusions entre falanges. En aquest cas, la columna està molt més respectada perquè tindria a fer una mica de platispodília i no està afectada i té un grau d'escoliosi relativament modest. Hi ha alguna vèrtebra dorsal afectada, però la major part està molt poc afectada en aquest pacient. O sigui, l'expressivitat en moltes síndromes és variable. El síndrome de Bacter, a part de les lesions esofàgiques, cardíaques i vertebrals, poden tenir també sindactília. Aquí en tenim una forma força severa del polze, que queda no articulat, i aquí. Les polidactílies depenen d'uns gens que activen la part o bé la més preaxial, que és la més externa, més la del polze, o bé més la part posaxial, que és les posaxials és el dit petit i dit anular, els dits 4 i 5, i les preaxials, en diem, respecte a l'eix de la mà, mirant en posició anatòmica amb el palmell endavant, serien les que afecten més el polze. I depèn de l'expressivitat que tenen dos gens i que és proporcional. O sigui, quan més s'afecta un o s'afecta l'altre, tenim afectació i sindactília que afecta la banda radial, hacia la banda radial o la banda cubital de les mans o dels peus. Amb les polidactílies ens passa una cosa similar, també. Tenim les preaxials i les posaxials, en fusió, i altres més complexes, que porten-los fusió i munyons, formació
també de membranes, com amb les sindactílies. La major part d'elles també tornen a estar ja fixades actualment a gens, en concret ja s'han pogut mapejar, i és important perquè t'ajuden a trobar altres patologies que encara poden ser no clarament manifestes. Aquí tenim una preaxial completa, complexa, en la que tenim una triplicació del polze. Aquí, bueno, aquí tenim una bradiquiaquilla complexa, en la que tenim hipersegmentació dels dits 2 i 3, i també una forma que semblaria també una bradiquiaquilla A3. I és un pacient que està fent hipoglicèmies, que no s'acaben de filiar i que està en estudi. Però hi ha formes descrites d'aquestes bradiquiaquilles amb problemes de resistència a la insulina. Tenim aquí una forma clàssica, que algunes d'elles són completament simètriques, és una nena de 9 mesos amb una duplicació per polidactília del cinquè dit bilateral. També tenen, fixeu-vos, les falanges distals discretament petites. Les segones no tant, però les segones distals sí que són petites, que pot estar associat, o sigui, en formes de braquidactília superposada. Tenim les formes sindròmiques. En aquest cas, jugava amb l'avantatge que hi havia un germà afectat, ja amb l'ecografia obstètrica, vam veure que tenia una lesió cerebral hiperecogènica, que era un hemartoma hipotalàmic, i que les extremitats superiors, amb una faltaven, hi havia una reducció del número de dits, i amb una altra hi havia un excés. Tenim aquí fins a 6 dits amb una mà, i es va fer una interrupció legal de l'embaràs. Hi ha algunes lesions molt característiques sindròmiques, com són la síndrome de McCune-Albright, en el que tot el cinquè eix, tot el cinquè dit, o sigui, postaxial, està reduït, sobretot el cinquè metacarpià. El quart també està una mica reduït, en el que ho podem veure respecte a la relació que té el quart respecte a les seves falanges, però el que domina el quadre és l'escurçament. I, lògicament, té taques que fem llet, la radiografia de la mà es pot orientar respecte a altres entitats amb taques que fem llet, i la pubertat precoç, que apareixerà més tardanament. I la displàsia fibrosa, que a vegades té una expressió molt curta, pot ser pràcticament, no té per què ser poliostòtica. Aquest pacient tenia una lesió en un os només, en concret. I és curiós com algunes alteracions endocrines, com el pseudohipoparatiroidisme, s'associen també dins del mecanisme a reducció de longitud de dits. I aquí amb aquest, el que és molt típic, el pseudohipo, és la reducció de longitud del quart metacarpià. Tornem-hi, tenim alguna falange distal lleument reduïda, inclús la del polze també està lleument reduïda. Fa una mica de pala, queda una mica en hiperextensió. El reste seria raonable i és una cosa també present. O sigui, en cas de sospita, un pacient que pot tenir somàticament, té un creixement aparentment gran per l'edat de gestació, que és típic del pseudohipoparatiroidisme, el pseudo-pseudo poden fer reducció, doncs es pot estudiar. I aquests pacients, doncs el que tenen a més són les lesions típiques, ja quan són més grans, de calcificacions del pseudohipoparatiroidisme a la membrana interòsia i aponeurosi a les regions de les extremitats inferiors. A vegades tenim lesions, com és aquesta, que són difícils, que jo em vaig equivocar amb aquesta. Em va venir un pacient amb osteopènia de les mans i la sensació que tenia una braquidactília afectant a totes les falanges distals. O sigui, seria una DVD. Quan en realitat el que tenia era una osteolisi. És un síndrome d'acroosteolisi que el tenim en estudi. I se li està fent una RI durant aquests dies, és bastant recent, el vam veure fa un mes, i la veritat és que a mi m'encaixava, la placa era molt dolenta, era massa negra, i a més té un punt de flexió, perquè el nano tenia un punt de retracció de la pell, cosa que al moment de fer l'informe no m'ho van dir, i vaig pensar que els tècnics l'havien fet una mica negligent comprimint poc la mà. I em va semblar més, per freqüència, que seria una braquidactília i no una entitat molt menys freqüent, però que encaixa perfectament, que és una acroosteolisis. Llavors, el que tenim aquí, alguns casos, també són el síndrome de Dijors, microdelecció, que és la microdelecció més freqüent en humans, que està relacionada amb la insuficiència d'aquest gen, del MAPK1,
i que ens mirarem les troballes que té, que també té troballes de reducció. I va estar associada a cardiopatia, amb tetralogia de Fallot, i que aquest, el que té, doncs, té uns metacarpians lleument curts, tots ells, sobretot el quart i el cinquè, i que pot ser un signe guia. El reste crida menys l'atenció, està associat a moltes cardiopaties, sobretot Fallots, pot efectes septals, que és el cas d'aquest pacient. Tenia una tetralogia de Fallot amb aquestes mans una mica peculiars, que eren lleument curtes, que tenen una sensació de poca llegitud de les mans. Una de les coses que hem observat és que, que ho vaig començar a veure fa temps i que no encaixava amb el que havia llegit, que hi havia una altra prevalència de semiologia associada a portadors de genxocs. Diguem, per dir-ne d'aquesta escala, la talla baixa és present un 3% de la població, les diferents estimacions mostren una prevalència entre el 3 i el 10% de deficiència social als genxocs, i havíem d'esperar una prevalència poblacional, doncs, multiplicant el 3 pel 3, doncs, d'entre un 0,9 a l'1%. Però, revisant el tema, hi ha diversos treballs, diversos països, que acaben dient que la prevalència està entre el 3 i el 10%. Crec que és molt més fàcil fer test genètics o arrays, anant a buscar, i s'està veient que la prevalència seria molt superior al dèficit d'hormona de creixement, o síndrome de Turner, perquè estaríem parlant del 3 per mil o el 10%, fins i tot. O sigui, i realment és molt freqüent. I, o sigui, la semiologia es val la pena conèixer-la, és molt simple de mirar, i possiblement és la causa més freqüent monogenètica de talla baixa. Hi ha la mateixa semiologia, el síndrome de Turner, que hem vist que ens donarà un quart dit curt, a la discondiosteosi de Liguell, que elaborem ara, que dona més els avantbraços curts i també el quart curt o no, i aquesta reducció del quart dit. I té tres signes clàssics que són molt fàcils de reconèixer, que és el signe dels metacarpians, la tangent que hem vist, que la tornem a veure, la ratxa de les falanges del dit 4, que és el dit 4, el metacarpià, veure si és més llarg aquest metacarpià que la suma de les falanges proximal i distal, que l'F1 més l'F3, i el signe de l'angle carpià, que també el veurem ara, que són angles que normalment fan menys de 114, 115 graus, o sigui, donen menys de 112, 110, jo el dono per positiu. I bé, estan descrits des dels anys 70, tots aquests. El signe carpià, sense més, mira una tangent a la superfície, i jo a vegades amb nens que està menys ossificat, ho tiro paral·lel a la superfície ossificada del radi i a la superfície dels nuclis, que és la manera més fàcil de veure-ho. I funciona com a positiva per sota d'uns 110 o 112 graus. Aquí teniu el que és el signe dels metacarpians, que és molt simple, fas una tangent al cap del cinquè i el del quart, això es pot fer molt fàcilment a qualsevol estació de treball, o si no, ficant un regle o el mòbil damunt de la pantalla, que alguna vegada ho he fet per anar ràpid. I ha de passar separat per davant del cap del tercer, això és el normal. Els pacients que són xocs positius, la tangent queda també tangent sense tallar, o tallant molt discretament el cap del tercer. I en els que són positius, com a signe del metacarpià, o pacients que poden ser un Turner, les formes menors de Turner incomplertes, doncs el que fan és que el tallen completament. O sigui, ja es fiquen dintre el cap i en formes més marcades tallen fins i tot gairebé a nivell de la metàfisi. Aquí teniu, aquest seria l'esquema del signe metacarpià de Medit Archival, però com passa per davant del tercer, i aquest que seria borderline, però que són pacients amb xocs positius i res més, el poden tenir. És un signe que sumes més a suggerir que potser s'ha de testejar per xocs, que queden tallant. I aquest és el signe de la falange, en què comparem la llargada del metacarpià 4 amb la suma dels primer i tercer falanges del mateix dit, que ha de ser normal, però que en el síndrome de Turner o en casos de xocs, de portadors de gens xocs, el metacarpià és algo més curt que la suma. I funciona relativament bé. Jo començo a fer cas quan la diferència és superior al 10%, perquè hi ha pacients que són xocs negatius que no dona... pot ser més curt i ser l'array de xocs negatiu. Aquí la mateixa que també es pot fer comparant-ho amb multiplicar la mida de la falange distal, que és molt fàcil fer-ho també,
i tens un petit full de càlcul que et van fer les dues mides i t'ho dona i tens una ràtio positiva o negativa i és molt fàcil de fer. I aquí veiem el problema que tenim a la pràctica. Això és un síndrome de Turner. Quin problema tenim? Doncs si us fixeu, la tangent que podríem tirar aquí passa suaument, però no es fica maxa. No és una forma tan extrema com el que us ensenya d'abans. Què passa amb els Turner? Que molts d'ells són mosaics i no tenen tota la semiologia completa. Tenen una talla una mica baixa, tenen unes falanges distals lleument curtes i una mica amples, un polze també una mica més curt, però no té tota la semiologia. Però veiem que el signe dels metacarpians ens dona positiu. I la suma, si la ràtio, si sumem la falange proximal i distal, també supera amb més del 10% la diferència, la llargada del metacarpià. Aquí tenim un Turner clàssic, que no té cap dubte. És el quart metacarpià escurçat. No hi ha manera, eh? Ningú hi ha aquí, estic solet i està sonant el telèfon de la guàrdia, que algú vol que li... Perdoneu, eh? El deixo despenjat i s'acabó. I ja està. I, bueno, és la semiologia clàssica, en què clarament la suma de les falanges... He perdut el cursor, que se m'ha anat a una altra pantalla. Aquí. Ara el tinc. Supera molt, no hi ha cap dubte, que és molt més curt. I el perfil també el tindríem, però és molt més pràctic. Si em fer una placa AP, una sola projecció, que es poden fer les dues mans amb una sola radiografia, és econòmic des del punt de vista de radiació i de cost. I aquí, bueno, aquí tenim un recordatori, on anem talla baixa, que sabem que la tangent queda per sota, no és un Turner, és un portador de gen shocks. L'angle carpià també està més tancat, és un angle que fa, com veieu, fa uns 5 i poc graus. L'angle no és escairat, no és de 90 graus, fa una mica més. I té tota la semiologia de portador de gen shocks. Que hi ha sèries que diuen que en talla baixa estan del 3 i el 10% de pacients dins d'Europa, als Estats Units. I aquí tenim la forma clàssica, que tampoc és una forma extrema, és una forma moderada de la discondroestiosi de Larry Weil, que també forma part de l'aspecte de portadors de Shen Shocks. Tenim un angle carpià molt, molt tancat. El lunat es fica pràcticament, a vegades es pot arribar a introduir molt més, un signe que és un certa hipotensitat d'entrada. I tenim aquí. Aquí, fixeu-vos que en aquest cas és ben bé el límit, eh? No hi ha. La longitud sí que és inferior, perquè hi ha una expressió molt variable. Això és important, eh? És una dona, hi ha la incurvació, o sigui, aquesta de Madelung, que tampoc no és gaire més curt, però sí que té la superfície circular de la ràdica tancada. I tots estan al voltant les autosuficiències del homebox dels gen shocks. Que d'una talla baixa, també la deficiència pura dels shocks sent associada a res més. Molt bé, i aquí ho deixaré perquè això, dic, us deixo pel final perquè és el que veureu més a la pràctica i tot l'altre sàpiga que són signes d'alerta per anar a pensar en buscar altres patologies. Les falanges petites no s'han de despreciar, a vegades poden ser petites braquidactílies, les sindactílies o polidactílies s'han de pentinar totes avui en dia. Ens arriben peticions que venen d'ortopèdia per fer la reparació de plàsties de les mans, que entres a la història clínica i ningú s'ha plantejat fer un array. Bé, els volen arreglar el tema estètic o funcional de la mà, però entres a la història clínica i en un any de seguiment ningú s'ha plantejat fer-li un estudi genètic o una sèrie esquelètica més àmplia al nostre hospital, és així. Vull dir que actualment estem a l'any 2021 i encara no es pensa el lligam de moltes d'aquestes coses que, com hem vist els quadres, totes les sindactílies, totes les polidactílies, totes les braquidactílies tenen algun gen que el té classificat al darrere. I amb això acabem. Doncs moltes gràcies. Pues moltes gràcies, Joaquim. Si algú vol fer algun comentari, alguna aportació, alguna pregunta... Sí.
molt interessant, segur que tots ens hem mirat abans en algun moment. Jo, ara que estic presentant, aturo la presentació. Molt bé. Si algú vol posar alguna pregunta al xat o si ho vol dir, doncs... Jo així, sí, amb el tema aquest em vaig començar a aficionar amb el tema de les mans, arrel de que em vaig donar compte que hi havia molts pacients amb sospita de xocs, que si no feia aquest límit del 10% n'hauria marcat molts més, que en detectàvem, però realment en talla baixa tenim una proporció que potser és d'un 3%, però en tenim molts més dels que havíem pensat ja a priori, que havíem pensat que teníem sobre el 1%, que era el que havia estava reportat en algunes sèries, però a la pràctica no sé què ens ha passat, si és el fenomen aquest també d'immigració, que hi ha molta més consanguinitat que hi havia fa 15 o 20 anys, i on vaig començar a recollir-los, mirava els casos, tot això que us he volcat, ho tinc en una base de dades que algun dia la farem pública. Estic també recuperant totes les grans col·leccions de diapositives radiogràfiques radiològiques dels antics radiòlegs jubilats. Tenim un arxiu convencional espectacular i vaig fer un robot, ja sabeu que soc tecnològic, un robot per digitalar diapositives, amb un projector vell, un xip i una càmera digital o un mòbil, amb un mando Bluetooth. I és molt divertit perquè va molt ràpid. I tot això ho posarem, perquè és una patologia que l'hem perdut, desgraciadament, els arxius nostres. L'hospital els ha llançat els sobres, ha llançat el microfilmat, ha llançat fotos de 10x10, ha llançat discos òptics. El PAX nostre de Vall d'Hebron ha perdut alguns anys, dues vegades. O sigui, les desgràcies passen, això us ho recomano. Feu còpies de tot, no tingueu la casa d'un pendrive, el que us interessa. Compres un servidor Synology, val 400 euros, i tens 3 teres, amb dos discos a dintre de 3 teres, us recomano. I funciona sol, amb una app. I no sé, si voleu preguntar coses, ja heu vist el que importa també és que si tu demanes una radiografia de la mà, algú ha de saber què buscar amb aquesta mà, clar, perquè... Mira que en fem de radiografies per traumatismes absurds, no? I a vegades, si et paressis a mirar-la, potser diries... Senzillament és tenir curiositat, eh? A vegades, perquè moltes, durant anys, jo mateix, les miraven per edat òssia, per edat esquelètica i no entraven gaire més. I em cridava l'atenció a vegades falanges una mica petites. I arrel de dos anys cap aquí, dic, anem a entrar a la història clínica. Perquè, clar, les peticions d'edat òssia, amb perdó, i moltes peticions eren molt mal complementades. Control... talla baja, amb sort, a part de les que ens arriben perquè saps s'ho mengi, només amb un punt, amb la C o amb control. Clar, has d'obrir sap que és una porqueria entrar i començar a indagar sense cap eina de cerca quin motiu hi ha de seguiment. I a vegades has de remuntar molt a nens que han sigut prematurs, que tenen el primer tipatge ben fet i que a partir d'aquí anar rodant o una cirurgia i que els controls recents, el nano està estable, la seva malaltia base fonamental, i li han deixat de mirar. O traslladats. Nosaltres, per exemple, els ortopedes nostres van, per raons curioses, hem recuperat molts mals que eren de Sant Joan de Déu. I només tenim història ortopèdica de reparacions i no la història pediàtrica. I clar, alguns d'aquests dius, no, però si tenen coses, no pot ser que no s'ho mirin. I s'ho van mirar a l'altre hospital, probablement. I clar, però és tal com funciona, sap, que el sistema de codificar va entrar fa 4 o 5 anys i la història, sí, potser. I clar, tenim sap, va trigar 5 o 6 anys, i si tenim sap fa 12 anys, i la codificació dins de SAP va entrar fa uns 6, més o menys. Abans no es podia codificar. Que ajuda, eh? Però no està tot. I també fa mandra ficar-t'hi. Però a vegades tenia curiositat, eh? O sigui, mira, el que deia el doctor Bugaia, els racons de les radiografies, el que no és el motiu principal, i vas veient coses i fer-te preguntes, eh? Això és... I la veritat és que preparant la xerrada amb vosaltres n'he pres molt. I alguns casos antics de l'arxiu els he tingut que corregir. Perquè els tenia com una BDA3 i no, aquí hi ha més coses. Vull dir que no se n'aprèn, se n'aprèn molt. I clar, el que has de tenir són penjat a la paret o a l'Atlas o penjat... Jo tinc l'ordenador actualment. Tot, són taules de creixement, els normogrames de creixement de ronyó, de melsa, del que sigui.
els tinc tots a l'ordenador amb una mena de base de dades que està a dos clics, que és també on tinc tots els arxius de casos docents, que això està fent servir un servidor que és de la Societat Americana de Radiologia que te'l pots descarregar al teu PC. Dius, hòstia, es triga molt a posar. Sí, però et compensa. Perquè, per exemple, per fer la tria, he triat tots els casos i exporta-m'ho. I t'exporta tot el text com diapositives. Això sí, m'ha fet 2.000 diapositives. Perquè també m'ha exportat llistes de malalts, línia a línia, cada malalt. Perquè ficàvem blocs de notes sencers, de fitxers antics. Al final tenia 1.000 diapositives, que ha sigut anar purgant, però ja ho tenia tot passat a format PowerPoint, que senzillament era liquidar les 90 que he fet servir. Però fiques en un mosaic i en un moment ho trobes. O sigui, el concepte de que treballes pel dia de demà, perquè el dia de demà podràs recuperar la informació, si la tens ben ficada, val la pena. Eh? És una de les coses que vaig aprendre del doctor Lucaia, que hem deixat de fer nosaltres aquí, però jo, que soc un tarat, continuo fent. O sigui, codifico moltíssim, guardo tot, i ho recomano. El problema és que sap no ho permet, eh? Sap és incòmodos. Jo veig pels pediatres de nounats que demanen les plaques molt més tard que abans. Fa 30 anys o fa 20 anys les demanàvem al matí. Ara em demanen les plaques de control al migdia. Tot el dematí estan omplint paperassa informàtica. No sé si tenim el mateix feeling vosaltres. Però és que això són les preguntes que quan fan enquestes d'informàtica ningú et fa. I que jo són les preguntes que posaria. Si t'ha modificat. I ha modificat, absolutament. Jo puc fer una pregunta? Sí. Sí, sí. Soc Francesc Domingo de Balaguer, el cap de Balaguer. Bé, jo davant de tanta saviesa no sé massa què dir, però se m'ha vingut al cap una petita pacient que hem vingut de Romania amb un dit, plantejava com si fos alguna polidactília preaxial, però que en el fons era com si les dues falanges distals estiguin en una posició en forquilla. Llavors, sí. Ho vam enviar. Sí. La pregunta és, clar, jo això ho he enviat a ortopèdia. Han operat, aquesta nena ha quedat contentíssima, perquè, esclar, després de 10 anys així, doncs, li ha agradat molt tenir el dit recte, però ara la meva pregunta és saber si és que què més he de demanar, doncs, amb aquesta noia, si és que el seguiment no el fa a nivell d'ortopèdia. No és broma. Jo tinc una cosina meva que sempre tenia problemes amb les botes d'esquiar. Fins que va anar un podòleg normal i decent, i li va posar els peus a un podòmetre i li va dir, tens dos números de diferència d'un peu a l'altre. O sigui, aquest tipus de... Perquè d'actília és d'una mà, mira-li els peus, perquè igual té coses que li donaran problemes. També tenia un peu pla que va requerir ficar-li un cargol. O sigui, hi ha coses associades a altres parts esquelètiques que val la pena mirar-se-la amb calma o com a pediatre, tenir-li l'ull posat de que no es queixi, de que no faci una rotació externa del peu, que et denota que hi ha alguna altra cosa que se t'està passant. Normalment està associada a altres coses, normalment esquelètiques. Aquestes coses petites normalment tenen alguna altra cosa esquelètica en un altre punt. És mirar-se-la. Fer-li uns peus anar a pena seria mala idea, o senzillament explorar-la bé físicament, exploració clínica. D'acord, moltes gràcies. Molt senzilla a vegades, eh? El que deia el consell, són coses molt senzilles. Bueno, pues sembla que ningú més té cap pregunta, no? Pues moltes gràcies per la xerrada, Joaquim, molt interessant. No, ha sigut molt interessant, m'ha après molt. Us puc enviar la llista. Jo la bibliografia la gestiono Zotero. Era el profeta de Zotero, hi ha Mendeley i Zotero. Jo era el profeta de Zotero perquè era més obert i vaig a... I ho tinc. Vull dir que en un moment us puc generar tots els links, tot el material, i si voleu els PDFs, fins i tot els il·legals, de C-Hub. Els llibres, home, es poden baixar molts llibres d'internet, amb perdó, a partir de Z-Library. No sé si ho coneixeu, Z-Library. Doncs no. No. Pots ei. Passar el link. Z-Library, tal qual, el Library Z. Brutal. Limita a 5 llibres per lloc. Però jo tinc una VPN i puc anar canviant de país cada 3 minuts. Hi ha de tot, des d'informàtica que m'interessa a mi, coses d'R, la Bíblia d'R, i de braquidactílies, mans sindactílies, hi ha uns quants llibres. Recents, del 2015 cap aquí. Molt bé. Encantat.
Moltes gràcies, Joaquim. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies per tot. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies per convidar-me.